Val. La connexió d'un brunzidor o d'una placa Arduino és molt senzill si utilitzem components ja que venen preparats amb les seves connexions. Vegeu que així té els seus pins ja preparats i sempre normalment trobarem un pin per al positiu, altre per al negatiu i altre per a la senyal. En este cas el positiu és este i en els components el veureu un signe més o la paraula V o en este cas VCC. ¿Vale? Això és el positiu. Per altra banda, el negatiu el veureu en un signe menys o moltíssimes vegades en les sigles GND, que significa ground en anglès, i això és el negatiu, que seria ACP. I per altra banda està ja la senyal, que la senyal, perdó, vale. El negatiu és este, és el negatiu. I per últim tenim la senyal, que en este cas, ¿vale? Pues una IA, ¿vale? I O, que vol dir input o output, ¿vale? I això és la nostra senyal. Vale. Aleshores ja és simplement triar el pin que volem utilitzar i punxar-ho ahí. Vale? Vale? Nosaltres podem agafar qualsevol dels que estiguem lliures i és, pues, per exemple, si imagina que decidiríem el 8, vegeu que ahí estaria el exemple el 8, si decidim el 8, pues vale, anem a buscar la senyal al punt 8. Després els altres ja pues, podríem elegir qualsevol negre, qualsevol roig, però bueno, el lògic és ara buscar el seu negre corresponent i el seu roget corresponent. ¿Vale? I ja tindríem connectat pues, un brunzidor en el pin 8 en este cas.